Benvinguts a aquesta tertúlia de dimecres 18 de setembre, tertúlia 6 de la 26a temporada. Segurament has sentit alguna vegada que la major part del teu cos és aigua. En efecte, estem fets per un 60% d'aigua, 3 quarts del nostre cervell i el nostre cor, el 83% dels nostres pulmons i el 31% dels nostres ossos són aigua. Però no tota aquesta aigua roman al nostre cos. Molta desapareix a través de l'orina, la suor i fins i tot quan respirem. Avui se celebra el Dia Mundial del Control de la Qualitat de l'Aigua, un programa internacional que té com a objectiu principal conscienciar les persones de la importància de la qualitat de les aigües. Soc fidel defensora de l'aigua de l'aixeta, no només perquè és la que té un millor control de qualitat, sinó també perquè, com deia l'home de les aigües, l'estimat i desaparegut Josep Alavern, no hem variat massa de com ho feien i fan les dones que recorren quilòmetres per anar a buscar aigua a la font. Aquí, en ple segle XXI, ho fem anant a buscar aigua al supermercat. Us recomano el programa que podreu veure a 8:45 del vespre i a les 11 de la nit en aquest canal de televisió amb Aigües de Manresa sobre la qualitat de l'aigua de l'aixeta. Obrim la barra lliure i avui volem parlar d'educació amb el regidor a l'Ajuntament de Manresa, Pol Huguet, perquè l'Ajuntament de Manresa inverteix prop de 200.000 euros en la millora de centres educatius, mentre l'escola Vall d'Aura comença el curs amb 6 reduccions de jornada sense cobrir. En parlem, doncs, en aquesta tertúlia. Pol Huguet, benvingut. D'acord amb el tema de l'aigua de l'aixeta. Sí, jo també em bec de l'aixeta. Jo el que faig, no sé si fa altra gent, perquè és una de les recomanacions que em van dir fa temps, és posar-les en... Tinc 3 ampolles de vidre, les poso i per tant vaig fent relleu, i el fet de que hagi reposat unes hores sempre fa que es perdi el clor. I per tant, jo llavors... Jo faig per les plantes també. I llavors l'aigua jo la trobo ben bona. Un dia per l'altre les poso allà la... I, deien a sol i serena. I jo tinc... La... Bueno, tots tenim la sort de poder veure aigua de Manresa, diguéssim, que uns anys vaig viure a Barcelona, a la part baixa, i l'aigua d'allà era molt dolenta. No? Per tant, comparat, també és veritat que cada família o cada persona s'acostuma a una aigua determinada, i quan te'n vas a viure a un altre poble trobes que l'anterior era bona i la... Però bueno. No, però en aquest programa que hem fet, he quedat al·lucinada de la quantitat de controls que s'arriben a fer. Per tant, és que aquella aigua no et pot fer mal ni per casualitat. Em recordo que ho deia el senyor Lavern, això sí, sempre. Sí, sí. És que quan li deien que l'aigua era cara, me'n recordo que sempre... És que penseu que no és l'aigua el més car, és tot el que hem de fer perquè es pugueu veure aquella aigua. Exacte, I després una altra cosa, el metge que has desaparegut, l'Isern, que era el doctor Isern, que era molt amic de casa, i me'n recordo que parlant així de les aigues, ell sempre veia aigua de l'aixeta. I un dia em va explicar, diu, mira, Josefina, tu que estàs amb avis, dic sí, diu, els hi tens de dir una cosa, si compren una ampolla de litro i mig i se la beuen en un dia i mig, passa res. Però els hi has de dir que aquella ampolla que tenen d'aigua de 5 litros oberta tot una setmana o 15 dies després, es podreix, l'aigua és viu, sí, sí. Per tant, com que és viu es podreix. Aconsella'ls que no és això així. Ja ho deia l'Isern i goita els anys que fa que no hi ets. Josefina Portell, benvinguda. Gràcies. Per 26a temporada. Ara, i gràcies de convidar-me, quina il·lusió, és el millor regalo que em fan cada dia. Benvingut el Xavier Lanza, que també fa 26 anys que ens acompanya, va estar avariat aquesta temporada passada, et trobàvem a faltar. Jo també us trobava molt a faltar, tot i que us veia per televisió naturalment, però també us trobava a faltar, i Goita, si ha passat temps, que ara quan venia cap aquí dic, no sabia on quina entrada era la... I ha hagut quasi de demanar-lo. No, és broma, però vol dir que us trobava molt a falta, de veritat. I gràcies per comptar una altra temporada i més i guardar-me la plaça aquest temps que no he pogut vindre. Què més? Àngel Gianfrancesco, benvingut. Molt benvingut. Gràcies tal, a tots per ser aquí. I tenim teca, perquè realment són molts els temes que hi han sobre la taula, amb això que dèiem, la cohesió, la llengua, el tema de la segregació, els patis oberts, però jo vull començar per aquest, per mi, el més important de tots. Sí que tots són importants, però és la llengua. Sí. És terrible. Mira, us explicaré una cosa. Ahir van venir unes noies que les vaig entrevistar i em van dir, ens pots fer l'entrevista en castellà? I jo els vaig dir, sí, cap problema, vull dir, us parlo en català i vosaltres contesteu en castellà. Dic, que no sabem si t'entendrem, elles parlaven en castellà. Dic, d'on sou? Dic, que veniu de Cuenca? Diu, no, som de Barcelona. I m'esteu dient que sou nascudes a Barcelona, que viviu a Barcelona i que no ni tan sols parleu el català i ni tan sols l'enteneu. Oh, dius que a Barcelona ni a l'escola ni enlloc, t'haurien de tenir uns 40 anys, eh? Ni a l'escola ni enlloc hem parlat mai en català. Jo vaig al·lucinar perquè vaig pensar,
estem molt malament, eh? Molt malament. I els vaig dir, mira, feu un esforç, jo us parlaré en català, perquè, és que a veure, sí, no estem parlant d'una persona que vingui de Sant Sebastià, de La Rioja, sí, de... Llavors, si fos un anglès, bé, li parlaríem en anglès, doncs si ve d'allà i no estan mai aquí, és una educació que no parlem. Em sap greu, Pol, però les coses estan així. Perdona, Pilar, però a mi me sembla que és un el que tiene que parlar català, un el que tiene que aprender. Si no lo donen a l'escola, jo no he anat a l'escola aquí, és normal. Jo fa 36 anys que vinc de l'Argentina, però cada uno que me parlava en castellano le digo, no, parla-me en català que vol aprendre. Igual que quan comença a venir aquí, sí. Tu sabes que no lo parlo molt bé el català, però m'agrada. Clar. Perquè estoy en Catalunya. I a nosaltres ens agrada que el parli. Bueno, no, i aquesta forma, no? Estem parlant dels centres educatius, sí, que ara s'ha revertit la situació, pel que sembla que dins de la classe es parla en català i quan surten els patis, doncs allò és la ONU i parlen tots els idiomes menys el català. Bueno, tots els idiomes, no, sobretot castellà, perquè ens entenguem. Sí. Però això, òbviament, és a cada escola és diferent, però sí, Déu-n'hi-do, és així. Per les intuïcions que tinc i pels comentaris, no tenim unes dades específiques de Manresa, tenim les de tot Catalunya i hi ha estudis, però no s'ha fet mai i es farà, justament es farà, una enquesta específica d'usos lingüístics a la ciutat de Manresa. De fet, no, estem a 10 dies de que es presenti el primer pla d'acció per la llengua catalana, impulsat per l'assessor per la llengua, que per primer cop com a Ajuntament tenim un assessor per la llengua, perquè s'ha entès o hem entès que no n'hi ha prou amb tot el que es feia fins ara. No. Que hi havia coses que estaven bé, segur, però no n'hi havia prou, i la Generalitat fa les seves coses, el Departament d'Educació fa les seves coses, les famílies, les associacions de veïns fan les seves coses, però com a municipi també ens hem de posar. També ens hem de posar, i per tant, per primer cop, tindrem una persona que es pugui dedicar exclusivament a això, i a més fent xarxa i fent taca d'oli perquè molta més gent faci les coses encara millor, encara en facin més, etc etc. I un dels temes que aborda aquest pla, evidentment, és l'educació. També sabent i recordant, vull dir, que les competències que tenim en educació des del municipi de Manresa, com qualsevol municipi, sí, sí, són les que són. Vull dir que la decisió del com és el currículum, això ve per la llei espanyola adequada per la llei catalana, eh? Però sí que tenim una possibilitat, que és fer propostes i a l'educació primària i secundària, o sí que tenim una capacitat de gestió molt intensa amb les escoles bressol, que són molt més importants del que sembla, perquè és l'arribada, és l'entrada al sistema educatiu de la ciutat per moltes famílies. Per tant, és clau que les famílies, quan entrin al sistema educatiu, que potser a vegades és l'única relació que tenen amb l'administració de forma habitual, entenguin que el sistema educatiu a Catalunya és en català i que, per tant, els seus infants, doncs, ho faran tot en català i que els pares, mares i qui sigui, doncs, si volen poder acompanyar els seus fills perquè tinguin un èxit educatiu, també és bo que aprenguin el català, perquè les reunions amb els pares i les mares seran en català, perquè les comunicacions seran en català, perquè els textos que llegiran els seus fills seran en català. Per tant, aquí, jo crec que un dels reptes que tenim és que tothom entengui que el català és necessari, i a més, ja m'estic estenent, perdoneu, però jo crec que per primer cop s'ha verbalitzat, primer cop ja fa 2 o 3 anys, per part del govern de la Generalitat, que la immersió lingüística és una bona eina, però que no s'està aplicant correctament. I tant que no. I per tant, cal fer, i això s'ha començat a fer, hi ha un programa que es diu OLAI per part del Departament d'Educació, que es tracta de fer altre cop un reset i anem als centres a fer el que es va fer fa 40 anys, sortint del franquisme es va fer això, que és anem als centres a explicar un per un els centres i a formar-los, a empoderar-los lingüísticament, a entendre que no només n'hi ha prou amb que com a tu docent facis la classe en català, sinó que una de les teves obligacions és que el fomentis, que facis activitats perquè els infants el parlin entre ells, a dins l'aula, a fora de l'aula, i per tant hi ha un canvi de mentalitat que vull pensar que això que ha d'arribar a bon port amb la col·laboració de tothom. Fixa't que curiós, perquè jo recordo fa uns quants anys, d'una senyora que jo coneixia que parlava sempre en castellà, i un dia la veig que parla amb els seus nets i els hi parlava en català, i dic, escolta, si jo amb tu sempre hem parlat en castellà. Diu, ja, però és que els meus nens m'entenen millor en català. Dic, i per què no ho parles amb la resta? Diu, clar, però és que ells no m'entenen. Dic, ja, però és que jo hauré de fer veure que no t'entenc. Al final, perquè parlis el català. I l'altre dia em va passar amb un pintor que tenia a casa, ve el pintor i el senyor enraonava en castellà. I clar, jo sempre ho faig, la pregunta. Vostè quants anys porta aquí?
no, fa 27 o 28 anys, soc d'Uruguai, diu, però bueno, diu, el Messi també parla castellà, dic, és igual, és igual, vostè hauria de parlar català, i em diu el mateix, diu, només el parlo amb els meus fills, dic, ah, mira, diu, perquè ells a l'escola els hi van dir que s'havia de parlar en català, per tant, és, jo crec que és el pal de paller que ens farà pujar el nombre de persones que parlen el català. Si més no, Manresa, la resta ja farem taca d'oli. Sí. Si no, serem, doncs, com l'Astèrix i l'Obèlix. No, és veritat que això hi ha dades, no? De les ciutats grans és la ciutat de Catalunya on es parla més català. Ah, mira. Algú podria pensar, hòstia, Girona. Girona té uns quants barris molt gatitzats. Vull dir que una cosa quan vas al centre, que bonic, no sé què, etc, però també ens va dir, bueno, això, per tant, de ciutats grans és el que més parla català, i també tenim un entorn, una comarca del Bages, Berguedà, Solsonès, on el català es parla, per tant, vull dir que no, en cap cas està tot perdut, jo igualment no m'hi resignaria, i per tant tenim feina per fer, i el potencial, perquè tenim gent experta, gent amb ganes, i jo crec que és, jo crec que també hem portat uns anys, jo crec que amb uns altres prioritats, com a país, i queda clar que aquesta no s'havia d'haver abandonat, aquesta havia de ser constant, i mentre, i això és la meva opinió personal, i en la regió, mentre no tinguem estat, no podem abandonar la defensa de la llengua i de la nació, perquè sense això deixarem de ser. I esperem que les escoles ens ajudin, el que deia la Pilar, perquè sí que s'ha de dir que al carrer, parlo de Manresa, cada dia es veu més gent que parla castellà que català. Anant en botigues, estan en el metge o estan en qualsevol lloc que hi hagi gent, doncs es veu cada vegada més gent que parla castellà. Per això dic que esperem que a través de les escoles, doncs, la immersió lingüística cada vegada vagi a més, i aquesta canalla petita, doncs, puguin influenciar els pares, perquè segurament que són pares no vinguts. Jo, en resum, el que dius, soc el primer defensor de la importància de l'educació i, per tant, de la feina que poden fer les escoles, però és important recordar que l'educació no es fa només des de les escoles i, evidentment, des de les famílies, però també des dels espais del que en diem l'educació informal, no formal, és a dir, els clubs esportius, hi ha moltíssima feina a fer. Els clubs esportius tenen una capacitat d'incidència perquè els infants hi passen moltes hores, perquè el monitor que tenen de futbol és més jove, és més guai que no pas el profe de 50 anys. Per tant, que tinguin referents de joves que parlin català té una capacitat, un impacte molt més gran que tenir el profe avorrit de que això, el problema és, com deia la Pilar, és que s'entengui que el català és només la llengua de l'escola, no? El català és la llengua de moltes altres coses. I tant. No? I tant. I per sort, jo què sé, tenim a dia d'avui moltes més pel·lícules, sèries, etcètera, en català, però no n'hi ha prou amb això. Ha de ser la llengua de relació de pública, i després cadascú que parli la llengua que vulgui, cada seva, amb els seus amics, etcètera, etcètera, però el bon dia, no, doncs ha de ser en català, i que algú li costa, no passa res, el que dèiem, no? Vull dir, els catalans, potser altra gent no, però estem tan contents que algú parli català, encara que s'equivoqui, encara que li costi, l'ajudarem el que faci falta. No ens n'hem cregut mai. I llavors l'altra cosa, sobretot, per no focalitzar, vull dir, està clar que hi ha molts nouvinguts, però els nouvinguts, quan algú arriba de gana, no en té ni idea ni de català ni de castellà. Per tant, si decideix aprendre el castellà, és que alguna cosa nosaltres estem fent malament. No? Vull dir, quan veiem algú, això és massa habitual, no? Veus algú amb la pell de color, ja ràpidament algú li parla en castellà. Per què li parles en castellà? Per què pressuposes que ha de saber castellà i no català? Sí. I això, aquest error, el cometen molts catalanoparlants. Sí. I per què tenim que ensenyar espanyol si podem ensenyar-li català? No, que no és espanyol, és castellà. Bueno, castellà, té raó. Castellà. Jo sempre l'he dit també. No, castellà. Sí, castellà. No és espanyol. Nosaltres en Argentina decim que parla castellano. No, exacte, se parla castellano, no se parla español. No, és que, és que és així. Però nosaltres diem, per què aquí no li ensenyem català en vez de castellà? Sí. A veure, per què? Josefina. Jo, com que estic molt enfadada, sí, molt, quan dic molt, molt. No ha canviat, perquè resulta que els que som de l'època i després del franquisme, resulta que no hem fet res bé ara, res. Ni pels polítics, ni pels ensenyaments, no. Però hi van haver unes coses que no ens passareu mai la mà per la cara, el jovent. I no el jovent, la gent que ara porta les riendes de la nació, que l'han de portar gent jove, no cataplasmes com jo. Però et diré una cosa. Després de la guerra, jo des del 42 que anava a les moines, del 44, a dintre la classe tot era en castellà. Catecisme, tot. Però en canvi sorties al pati i sempre parlàvem el català, jugàvem en català, rèiem en català i tot. Mai ningú
ni les germanes que venien del centre d'Espanya, perquè venia, sabeu que les germanes han vingut molt de províncies en aquí, catalanes, se'n van fer, però sempre hem sigut més lents amb aquestes coses. No, catalanes les enviaven a Ruanda. Ah, exacte, que ens, perquè ja tenien molta expansió. Escolta, vam aprendre el català. La meva àvia no sabia escriure, però sabia llegir. Quina cosa tan estranya. Ens va ensenyar a llegir. Mira la Santa Espina que parlàvem abans. Sobretot no ho digueu. Però en casa teníem els llibres ficats dintre d'un mundo, amb una flaçada a sobre. I al vespre obríem el mundo, llibres allà a sobre, cuentos, i ens ensenyaven el català. És a dir, sí, sí. A mi el que em sap més greu tot. Després jo vaig fer una mica de recés sense que em toqués i vaig anar fent veure que estava encantada, que ja ho començo a ser, però encara més, vaig anar a 3 escoles, fent veure que esperava les criatures, perquè allà no podem vaig esperar tota la classe, vostè tanta estona aquí. Vaig anar a Oms de Lleida Prat, perquè agafo l'autobús allà i ho tinc molt bé, perquè és a darrere ben bé. Després vaig anar a la del Bages, on queda? El Bages allà sobre el passeig, a la Coliva. Això mateix. I després vaig anar amb la nova Badia, bueno, jo sempre dic Badia Soler, allà a Santa Escola Manresa. Allà al pati vaig sentir ningú que parlés el català. I us ho dic que m'hi vaig estar poder, el que vaig estar més va ser a la Masia de Prat. Allà vaig sentir que entre ells, pobrets, els marroquins parlen el seu llengua, els altres, que també hi ha molt, però català no em vaig sentir. Una altra cosa que faig, que deus estar content tu, vaig deixar de conduir i sempre agafo transport públic, sempre. I funciona molt bé, a Manresa. Estic molt content. Al nostre barri només puc dir que l'avances. Bueno, però a mi m'entristeixo cada vegada, sobretot els divendres i els dijous que baixo de la universitat. El català dintre l'autobús de jovent no el parla ningú. Tots els que surten de Guillem Catà, tots els que surten d'universitat, no diem, bueno, llavors hi ha francesos, hi ha gent que aquests no els hi pots exigir. Estic parlant de casa nostra, que és el que deies tu, de nenes de 14, 15 anys i tot. Tothom parla castellà. Però és que aquest dia, amb el xòfer, que em devia sentir mitjà autobús, perquè diu, ai, ara, perquè aquell xicot és molt maco i parla castellà, però sempre que ens veu en català. Diu, bueno, amb aquestes senyores grans i parla el català. Ai, mira, fas un sacrifici. Allò vam riure una mica. I vaig i dic, perdona, dic, és que no et confonguis, eh? Aquest castellà que escoltes a l'autobús no és el castellà autèntic, eh? El castellà autèntic és el de Salamanca, és el de Valladolid. És tot aquest, eh? Això és un annexe del castellà. Sí. Però no vulguem dir, no, és que a mi el que em dol més, Pilar, és que el parlen tan malament el castellà. Però jo, Josefina... Perquè inclús és un agravi. Jo em pensava que estaves enfadada per l'escola Vall d'Aura. Sí. Ah. Bueno. Jo no sé molt què... Perquè jo estic enfadada. I jo dic, ara sortirà l'escola Vall d'Aura, sí, que comença el curs amb reduccions de jornada. L'escola Vall d'Aura és una escola que nosaltres l'estimem, perquè quan jo vaig començar allà hi havia dues o tres cargoleres. Em sembla que n'hi havia dues. Perquè quants anys fa que en tenim allà? 17? 15, em sembla. Sí, 15, que són els 15 que jo fa que sóc allà. Bueno. I sempre amb aquella il·lusió hi vam tenir aquell terreno, que és que el vam perdre, que ja havíem de fer l'escola. Sí, sí. I el vam perdre pel que sigui. Ara no seria massa llarg d'explicar. El que vulgui que vagi a l'Ajuntament i li explicaran. Sí, perquè sí, se sap ben bé. Bueno, i sempre amb aquell carinyo i aquell carinyo. I jo m'he fet un tip de defensar amb les assemblees i tot, perquè ens han vingut a demanar tantes vegades. Jo sempre, sí, això sí que ho he defensat, fins ara ja és una mica indefensable tot. Però, mentre hi puc dir, no estigueu tristos els pares que heu de portar els fills en aquella escola, perquè sap molt greu, i no us ho pots tocar de sí. Han d'anar a un col·legi de parets autèntiques, no amb cargoleres. Però penseu que estan ben atesos, que no hi ha de goters. Jo deia tot el bo que hi havia, clar, perquè tot això a vegades hi passo i aquella noia em diu, ai, tí, hem fet un tros més de pati i tot. Dic, el que passa, que és molt trist, que fa 15 anys que estan amb cargoleres. I això jo em hauria agradat, quan hagués pogut acabar, de dir, almenys, escolta, poder fer el col·legi nou. Jo em sap molt greu, Pol, i no sé a on ens hem encantat amb el català mateix, per donar-me una cosa a l'altra. Potser la Generalitat s'ha encantat. Sí. En podem parlar. Sí, això perquè donis una mica d'explicació, perquè esclar, tenim moltes persones que ens ho pregunten, i moltes que han vingut de nou. Però quants anys fa que és això? Jo ja vaig dir 15. Veus, no m'he equivocat, perquè és d'allò. Però jo sempre els dic, bueno, ja, això ja vindrà, penseu que no estan pas mal atesos, goita. No hi ha, jo sempre els explico el mateix. No hi ha de goters, no hi ha això, no hi ha allà. Però és que la gent vol anar a un col·legi. No, com ho tenim, això? Com ho tenim? Com deies, malauradament fa 15 anys, sí. Mi les coses que ja... Bueno, jo, abans de ser pare, diguéssim, i abans ja em feia certa ràbia que hi hagués aquesta situació, la campanya electoral del 2015, ja nosaltres, en aquest cas, Esquerra, eren les coses que portàvem al programa,
Aleshores, l'inici no vam entrar a govern, més tard ho vam fer, i va ser, bueno, ja està, i quan entra, no s'havia fet res, havia quedat tot aturat, sí, quan es va perdre l'oportunitat de construir allà, sí, doncs es va quedar aturat, sí. No era la prioritat de ningú, sí. Ni de l'Ajuntament, ni de la Generalitat, no ho era per ningú, i llavors què passava? No teníem terrenys, per tant, exacte. Primera feina va ser obtenir els terrenys, i fa cosa d'un parell d'anys o així, després de moltes negociacions, etc., es van comprar, sí. No? I l'Ajuntament va gastar-se un milió d'euros en comprar uns terrenys, que és on anirà l'escola, després... la feina que vam tenir grossa de convèncer, això s'ha explicat, i sí, la gent de Valldaura sí, ho saben perfectament, que els hem anat a explicar, i l'equip directiu i el claustre ho saben, que vam tenir d'anar a convèncer el Departament d'Educació que aquesta escola era necessària, i molt ràpidament, des de Barcelona, perquè ens entenguem, mirant les estadístiques, i no, si de places a Manresa, ciutat de Manresa, en teniu. Per tant, una escola no és necessària, una escola nova. El que passa és que alguna d'aquestes places estan ubicades a la Quinta Forca, no? Vull dir, unes places que estan ubicades a la muntanya del Drac, que és el Xup, o a la Flama, que és un altre municipi, no ens serveixen per donar resposta a un dels barris que més ha crescut en població. I tant, i tant. Per tant, cal una escola pública al barri, sí o sí. Val, ho van entendre. Ho va entendre el penúltim conseller. Canvi de conseller. Pel mig, op, aquestes coses que passen, es perd la informació. Nova consellera, tornem-ho a fer. Es convenç, i anem a Barcelona el gener passat, aquest últim gener, ens atenen tots els directors generals i sortim d'allà per primera vegada, amb un esborrany de conveni entre Ajuntament conveni. I Generalitat conveni, sí. Perquè fem l'escola conjuntament. Sí. Ens entraran detalls. Aquest conveni s'havien de revisar, etcètera, etcètera. Els nostres serveis tècnics els revisen, hi ha algunes modificacions a fer, els seus també, i quan ja estem a punt de signar, eleccions, no hi ha pressupostos, tot se'n va a l'aire, i per tant, un cop més, i amb molta ràbia, doncs queda altre cop aturat. Llavors, abans del canvi de govern, aconseguim firmar, i ve la consellera Manresa amb l'equip directiu, i es firma un protocol d'intencions que, en resum, és com un conveni, però que especifica, sense pressupost, perquè no hi havia pressupost, prorrogat, que aquesta escola es farà, que serà una escola de dues línies, que es farà a tal carrer, que és el mossèn Vall, 2 de maig, etc. Que qui el finança en bona part de la Generalitat, que l'Ajuntament ens encarreguem de fer el projecte, i amb això, aquesta tardor, ja tindrem projecte. El que passa és que no està tot dat i beneït, vull dir, nosaltres ens ocupem de fer el projecte, de pagar un 20% de l'escola, cosa que no passa habitualment, i de fer tota la burocràcia perquè no l'hagi de fer la Generalitat, perquè tenen un col·lapse allà dins amb moltes altres escoles que han de construir, i aquesta que és anat a la llista, al final de la llista, després de 42 centres més, perdó, i per tant, perdó, aquesta tardor nosaltres arrenquem i acabarem abans d'acabar l'any ja amb uns plecs de clàusules per la redacció del projecte amb un equip tècnic, i tenim pendent tornar a veure'ns amb la nova consellera. Ja l'alcalde ja ha demanat cita amb la nova consellera, estem esperant resposta per tornar a insistir. Val, i ara sí, sisplau, podeu posar d'una santa vegada els diners al pressupost de l'any que ve? Perquè el que està clar és que costa, això ja hi ha un pressupost, són 7 milions d'euros, l'Ajuntament, ja fem un esforç, ens encarreguem de la feina, fem l'avançament del projecte, etcètera, però l'Ajuntament no pot endeutar-se amb 7 milions per una cosa que no és competència nostra, que és de la Generalitat. Per tant, la Generalitat hi ha de posar els diners d'una santa vegada. Però la meva pregunta és... això que ha signat, que dius tots aquests protocols, que això tens tota la raó, que jo penso que si els ajuntaments, les generalitats, diputacions poguessin lliurar-se de tota aquesta paperassa que dius, amb un paper prim així, ens estorbiaríem. Però jo et vull demanar una cosa. Això ho has pactat amb el govern que tenim ara en aquest moment o amb l'anterior? No, el que dèiem, ho he explicat. Això, és a dir, el protocol aquest es va firmar amb el govern anterior. Ja està. Sí? Ja està, per tant, ara ens ja torna a tocar... doncs ja hem de convèncer altre cop però ja teniu bastanta feina feta, sí, és a dir, per primer cop a la història hi ha un document oficial que diu que aquesta escola es farà. Fins ara hi havia intencions, hi havia paraules, declaracions, ara per primer cop a la història tenim un document que diu que aquesta escola es farà, i com serà, i on serà, qui la pagarà, qui farà el projecte, etc, etc. Però com sempre, això, fins que no estigui acabada, diguéssim, jo no estaré content o no ho celebraré, perquè i no descansarem fins que això tot vagi avançant. I ara el pas important és que Generalitat de Catalunya posi el pressupost, els
7 milions corresponents per la construcció de l'escola. I que no hi hagi aquestes reduccions de jornada, que n'hi ha 6. Les reduccions de jornada n'hi poden haver. El que no es van cobrir, la reducció de jornada és una mare que perquè té fills menors de 6 anys a càrrec demana reduir-se la jornada i fer, en lloc de fer la jornada sencera, fer 2/3, per exemple. Sí? Llavors, el problema a inici de curs és que aquest any va ser una mica caòtic i que no es van cobrir a temps algunes mestres. I que, per tant, en lloc del que hauria d'haver hagut passar, que és que Manresa el 3 de setembre, perquè tenim festa major el 2, comencessin les mestres ja oficials, les tutores, etc., amb aquesta escola i amb alguna altra, no van arribar fins al dia 10 de setembre. Ah, però ja han arribat. Perfecte. Àngel. No, jo volia fer una pregunta, parlant de l'escola Valdaura. Fa 15 anys que està oberta, no? Sí. I cargoleres quan n'hi ha? Ara no. És tot cargoleres. Ara és tot cargoleres. Mai? Tot. Ma, sempre hi ha hagut cargoleres, sempre hi ha hagut cargoleres. I quan s'ha obert fa 15 anys enrere, estava permitit, però estava permitit. Clar, sí, sí. Sí. Oh, esclar, perquè no podien posar la canalla enlloc, les dominiques estaven exaurides les que places. No és un cas únic, n'hi ha a tot arreu, de cargoleres. Sí, però aquesta nostra ha sigut amb això que diu ell. Bueno, tot arreu aquí. Sí. No, tot arreu, no, tot arreu. De molts sí. Llocs. De molts llocs. No només de Manresa, no? No, no, de Catalunya. Catalunya n'hi ha. Va ser Sant Fruitor, va ser Castellbell. Això diu de Catalunya. Però és que nosaltres amb veïnada hem crescut. Jo he vist la cargolera, jo mai he vist en Sud-amèrica una cargolera, mai. Ja. I mira que he vist molt, he anat, però mai. Com pot ser? Perquè són cargoleres, que són galpones. L'explicació ràpida no? És que la planificació a llarg termini per mi no s'ha fet ben feta, sí. i a més s'assuma a una arribada, en aquest cas concret, de moltes famílies amb infants, o sí. Que han tingut molts més fills ara, i que l'administració, en canvi, és molt lenta a donar resposta i l'experiència d'ara, ja sabem que des que dius que una escola s'ha de fer fins que està feta passen 6 anys, no? Mentre que convences l'administració, que posen els diners, que es fan els plecs de clàusules, que es fan el contracte, passen 6 anys, durant aquests 6 anys, cargoleres, pel mig, una crisi immobiliària hi va haver, no? Vull dir, sí, sí. Aquest és el tema. Vull dir, aquí, el 2007, peta tot i el que s'havia de construir al cap de res va quedar aturat, i l'altra cosa, i després ningú va voler reprendre, no? Fins que vam entrar nosaltres. Xavier. Una pregunta referent a l'ensenyament. A Manresa, escola privada hi ha o no n'hi ha? No. Hi ha concertades, no n'hi ha hagut mai. És a dir, perdó, m'explico. Bueno, sí, clar, mai, vull dir, des de fa anys. M'explico. Hi ha, o sigui, tots els escoles, instituts o instituts de secundària, de primària, són concertats o públics. Sí que tenim batxillerats. Tenim batxillerats i cicles privats. Sí? Vale, sí, correcte. Això sí. Però escola privada no. El problema, perquè no hi ha interès per part de privats de vindre a muntar una escola o que se li posen impediments per part de l'Ajuntament? No, cap impediment. El tema és jo celebro molt la vocació de servei públic que tenen les escoles concertades de Manresa. Correcte, això sí. No, per cap tant, problema. I com que les escoles concertades de Manresa fan molt bona feina, com les públiques, però en aquest cas amb les concertades, i tenen aquesta vocació i la gent està contenta, doncs si el que tens està bé, per què has de tenir una altra cosa? Llavors, que tenim unes quantes persones de Manresa que cada matí agafen l'autobús per anar-se'n a Igualada o Sant Cugat, sí, a Manresa, doncs potser no hi ha prou massa crítica, prou gent que vulgui, també tenim la tradició que tenim, és a dir, tenim altres ciutats, justament Igualada i Sant Cugat, amb un, això, vull dir, una tipologia social amb més gent benestant, amb més potser implicació de sectors més conservadors, i allà tenen prou massa crida per tenir aquestes escoles i que després vingui gent de les comarques veïnes. A Manresa, doncs, som ciutat obrera, els burgesos van fotre el camp, i per tant, doncs, gent amb ganes de tenir una escolarització privada i elitista, no la tenim. Bueno, hi ha gent que aposta per tenir 3 o 4 cotxes, d'altres que poder hem apostat o aposten per tenir cotxes de segona mà i que el principal és la carrera i l'ensenyança. Però, Josefina, l'Institut Lluís de Peguera, jo hi vaig anar que tenia 10 anys. Home, l'Institut de Peguera és una... I estava considerat en aquells moments l'institut millor d'Espanya. Sí, i tant. Per tant... Jo vull fer una pregunta que no sé si... Jo crec que vosaltres ho enteneu, però per la gent del públic, quan distingim... Una cosa és la titularitat, és a dir, que hi hagin escoles que són de titularitat, la propietat és privada, això sí que en tenim, però a nivell educatiu la distinció és escoles del sistema escolar de Catalunya
que estan les finançades íntegrament amb fons públics, que són les públiques, com les concertades. Les concertades tenen una part de finançament públic i una part privat, diguéssim. Doncs, i això és el que tenim a Manresa. No tenim les 100% privades. Aquestes no en tenim cap. Si un dia se'n posar una, no hi posareu cap impediment. No m'agradarà. Una cosa, vosaltres voleu continuar ampliant i consolidant les mesures en relació a la segregació. Va ser mal vista aquesta posada en marxa del tema de la segregació. Per qui? Per famílies, que a mi m'ho han comentat. És que no ens agrada. Vàries, eh? No, perquè està bé contextualitzar. Hi ha gent que els està molt bé, hi ha gent que van dir no, agafo la meva criatura i la porto a un altre lloc perquè no ens agrada. Però no ens agrada el què? Que hi hagi aquest tema de la segregació escolar. La segregació a Manresa hi és. Sí. I el que estem fent és mesures perquè deixi de ser-hi. Sí. No? Llavors, aquestes mesures no tenen res d'estrany. És una cosa tan senzilla com donar punts per anar a l'escola al teu barri. En resum, s'acaba amb això. Sí, fins ara això no passava i ara tens punts per anar a l'escola al teu barri. Tens incentius per anar a l'escola al teu barri i desincentius per anar-te'n a l'altre punt de ciutat. Que ho vols intentar, fes-ho. Però què vol dir incentius? Que es paga d'alguna manera? No, tenir punts, més probabilitats d'entrar. Ah. És això. Sí. És a dir, el sistema d'escolarització és així de senzill. És a dir, és mentre en una escola hi ha més oferta de places que demanda de places, en aquella escola hi pot entrar tothom que ho hagi sol·licitat. Sí? Quan en una escola hi ha més demanda de gent que hi vol anar que no pas places, has de fer un desempat. Sí? I no hi entrarà tothom, és que no hi cabe tothom. No? Per tant, ens dotem d'uns criteris perquè qui tingui més prioritat per entrar-hi, més punts per entrar-hi, siguin els del barri. I aquí s'acaba això. Llavors, què passa? I perquè ens entenguem. Hi ha gent que ha entès, és que ens prohibeixen anar a l'escola que jo vull. És que mai has tingut la garantia, mai ningú ha tingut la garantia que entraria a l'escola que tu vols, no? Perquè si aquella escola estava molt demandada, hi havia gent que es quedava fora, no? Vull dir que fa molts anys que un any és l'Ítaca, un altre és el Puig Berenguer, un altre és la Vedruna, que aquell any pel que sigui hi ha molta gent que hi vol anar i no hi entrava tothom, no? Doncs, però ara un dels criteris desempatadors és la proximitat, cosa que incentiva que la gent d'X barri doncs tingui més punts i més al·licients per quedar-se al barri, per tant, per no fugir cap a altres barris, perquè això, el que sabem que passava és el que se'n diu l'efecte fugida, i no és una paraula potser que algú li sap greu, però tècnicament és com es diu, que és això, com que no m'agrada la composició social dels barris, doncs me'n vaig a l'altre punt de la ciutat. Ho pots provar, ho pots fer, i pots inscriure't a l'escola, però que sàpigues que si te'n vas a l'escola a l'altre punt de la ciutat, els veïns d'aquella escola tindran més prioritat per entrar-hi que tu que ets a l'altre punt. Que no és segur que van entrar. I això a l'escola Bressol també és igual, la mateixa... No, això és a les escoles de primària i secundària. I a les Bressols també. A les escoles Bressol funciona una mica diferent. També, vull dir, a les escoles Bressol, com a ajuntament, gestionem l'escolarització a totes les públiques, aquí no, a les privades, que són tant les municipals com les de la Generalitat, i aquí els criteris són uns altres. Sí, de fet, també hi ha certs matisos entre primària i secundària, però a les escoles Bressol funciona diferent, hi ha una zona única per tota la ciutat, però també és veritat que la gent, i això ens passa molt, amb les escoles Bressol, que ja costa prou moure cotxets amunt i avall, que si el porta el pare... Sí. Ve a buscar l'avi, la gent prioritza, ja en general prioritza l'escola davant de casa seva i no el porta lluny. Hi ha una excepció que és Bufa el Vent, que hi ha un acord amb qui va co-crear l'escola Bressol de Bressol Vent, que és que els empresaris que treballen al polígon del costat tenen uns punts extres per entrar a l'escola. Això està molt bé, perquè van a treballar. Josefina. No, jo ara has fet un anagrama molt bo i molt explicatiu, que ho trobo extraordinari, dels col·legis públics i tot això. Però jo vull anar, de cara, no sé si és que et toca a tu dir-ho, o em confong. Jo vull saber una mica que jo sento moltes queixes, però moltíssimes, perquè allà tenim molts avis que porten, com que vull dir els pares, us heu de refiar molt dels avis, doncs els avis saben tant o més que els pares. Perquè esclar, saben quan tenen reunió, quan no fan, si van, molts que deleguen els avis d'anar-hi perquè no hi poden anar. La meva pregunta és, hi ha moltes queixes de què les classes s'enredereixen degut a què ens venen molta gent a començar de curs que no en tenen ni una paraula de nostra, que ens venen, que els encabiu ja a dintre dels puestos i que el nivell baixa perquè la mestra no es veu què passa.
Jo de mestres queixoses n'he sentit, però moltíssimes. I bones mestres, i mestres senceres, i mestres que porten molts anys a l'ensenyança. Primera pregunta. I segona, te'n diré una altra cosa. Com és, això ja us heu venit de la Generalitat, vosaltres no hi teniu res a fer, però vull que em contestis, si fossis tan amable, la pregunta. 4,60, aquest any ha sigut un 5, i tot Déu ha aprovat. Com? Ara sí, per exemple, jo faig un cicle, diguem el primari, el segon, el tercer, i les meves notes finals de tot aquell curs és un 4,60. I bé, el de sobre, no sé qui toca ni quina jerarquia, aquest 4,60 serà un 5. Hem d'aprovar la gent. Perdona, llavors què som? Una fàbrica de fer burros o som una fàbrica d'ensenyar bé? Però això és que... així, això. Jo t'explico el que he sentit als comentaris, no et dic res més. No dic, jo per això li pregunto un vell, sí. Que ell ho pugui explicar una mica i després això, que vosaltres no sé si enteneu o no, o com s'hauria de fer, perquè si és veritat, contesta-m'ho, de què? Degut a quem qui viu, s'ha d'inquivir per força, perquè ningú pot quedar sense escolaritzar, si baixa el nivell aquí és on vaig jo. Del curs. Aquesta contesta com s'hauria de fer? Comencem per la segona part, que és molt ràpida de respondre, exacte. Que és que no ho sé. Exacte. Per tant... Bueno, el 460 no ho sabem. No, vull dir, si això ho sé, vull dir, no, des d'Ajuntament ens juguem de l'escolarització, incorporar els infants als joves, però com s'organitza internament el tema curricular, com ho sap, doncs ja però, bé, no sé què, no ja es pot anar, em sap greu. No, greu no. I la primera pregunta, que hi ha una davallada del nivell educatiu, això fa temps que se sap... Diu l'informe PIS. No, diu l'informe PISA, però no cal l'informe PISA. Els mestres ja ho saben. Els mestres ja ho saben, els professors ho sabem des de fa temps, però compte amb culpabilitzar a algú o algun aspecte en concret. L'educació és molt complexa, és la suma de molts factors. Per tant, que hagi baixat el nivell educatiu es deu a molts factors. Si ens equivoquem, perquè per mi és equivocar-se focalitzant en un tema, sol estarem estigmatitzant. Ara bé, que t'arribin alumnes a mig curs és un problema per l'aula. Sí, clar que ho és. Això sí, és el que vull dir. No? Vull dir, perquè tu a principi de curs fas una acollida, etcètera, etcètera. Llavors... Quina és l'alternativa? No escolaritzar? No, hem d'escolaritzar sí o sí. Llavors, per tant, l'alternativa, perquè és que la gent es queixa molt de coses, però quina alternativa? Tenir aquests infants a casa o voltant pel carrer? No, els has d'escolaritzar. Ara bé, existeixen les aules d'acollida. Les aules d'acollida es van retallar, es van tancar a moltíssimes escoles per part d'un govern que no era el nostre. Ara s'estan reforçant, ara s'està provant a altres llocs, a Barcelona i aquest any a Vic, una prevelot, que són les aules d'acceleració, que és, ens arriba això, algú a mitjans de curs, i segurament el lloc on ha d'anar el primer dia no és a l'aula. No? Potser ha d'estar 3 mesos fent un intensiu brutal de català. No? I després d'aquí 3 mesos, no d'aquí 2 anys, d'aquí 3 mesos, ens llavors podran entrar a l'aula. Per tant, aquelles coses que s'han de replantejar, que no s'estan fent ben fetes, està clar. No? Però a dia d'avui, amb els mitjans que hi ha i amb la legislació que tenim, etc etc, quan arriba un alumne, l'has d'escolaritzar. I és millor que com més ràpid l'escolaritzis millor, perquè com més mesos estigui abandonat, doncs més mesos que aquest alumne pot això, doncs, distanciar-se dels aprenentatges que li toquen, en cas d'adolescents doncs, arribar amb això, amb conductes delictives, etc etc. Per tant, el millor lloc on poden estar aquests infants és a l'escola. Però aquestes escoles han de tenir els recursos adequats. És fins als 16 anys l'escolarització obligatòria? Sí, és fins als 16 anys. Sí. Llavors, també és veritat, per exemple, que a Manresa, i és una de les coses que... expliquem que és un projecte petitó, quan ens arriba algú que ja té 16 anys o 17, dius, hòstia, és que per edat encara podria fer quart d'ESO, ens arriba a mig curs, però hòstia, és que a quart d'ESO ja no té sentit que aquesta persona a mig quart d'ESO vagi a fer 4 mesos que quan hagi après el català no amb el primer clan, doncs no. Llavors tenim un projecte que és l'Aula Socioeducativa de Català, on justament fem això, no? I aquest cas no és anat, és l'Ajuntament que ens posem la manta al cap a fer una cosa que a priori no és competència nostra i oferim per aquests joves això, doncs mig any, 9 mesos, depèn del temps que arriben, i els fem de dilluns a divendres 3 dies d'intensiu de català i 2 dies de conèixer la ciutat, els recursos que hi ha, de fer xarxa, d'ajudar-los també, de fer suport emocional perquè han de viure un dol migratori, etc etc. I funciona molt bé amb les places que tenim, que són 20, i ens convindrien moltes més. No, però funciona molt bé, i els vam anar a visitar a final de curs passat, i eren joves que, això, acabats d'arribar de l'altra punta del món, i que parlaven amb certes dificultats, però que parlaven català i que l'entenien a la perfecció. No? I el projecte que teniu de Patis Oberts, què és?
El Consell dels Patis Oberts fa temps que rondava, anys enrere hi havia hagut unes proves, o s'havia dut a terme això de patis oberts, que eren escoles que deixaven els patis oberts, per tant, sense tancar la porta del carrer, a les tardes, perquè qui vulgui pogués no jugar, segurament alguns de vosaltres o jo mateix, doncs certa cap tarda o cap de setmana, anys enrere, doncs podíem anar a les escoles. La realitat també ha canviat i ara, aquests últims anys, les escoles ens deien nosaltres no volem deixar un pati obert sense vigilància o sense ningú, perquè després ens trobem el dilluns o el divendres que ens han tirat no sé què pel terra, que no ens han deixat les deixalles i no ho han recollit, coses trencades, i per tant, ara venim d'uns anys on no n'hi havia de patis oberts. I aquest setembre, vull dir, la setmana passada, vam iniciar una prova pilot al Serra Yunter per provar una cosa que fins ara no havíem fet, que és un pati obert dinamització, amb dues monitores que estan allà, perquè en aquest cas, els infants i joves de 3 o de 0 a 14 anys de la balconada tinguin un espai més a on jugar, perquè el poliesportiu que tenien molt sovint està ple de la pista aquella coberta d'activitats d'hoquei i de clubs esportius, llavors els infants no tenen lloc on anar, cosa que no hauria de ser. Doncs vinga, l'escola és un bon lloc on fer-ho, hi ha l'equipament, doncs endavant, però amb aquesta supervisió. Però ja sabem que això, vull dir que n'haurem d'aprendre, perquè no és fàcil gestionar uns infants en una àrea extraescolar si no els coneixes, si no hi ha supervisió d'un adult. Però llavors no, hi posem dues monitores, sí. Doncs cada dilluns de divendres de 4:45 a 4:45 de la tarda. Per el que jo entenc que vols dir una mica, deixem el passat, estem al present i al futur, voldria ser com si suplís els parcs que ens fan falta, no? Ens falten parcs en alguns llocs, però nosaltres els tenim, però estan ocupats, com dèiem, per clubs esportius. Ens falten parcs, però només, no és un tema de parcs, sinó és el fet que hi hagi una dinamització. És a dir, creiem que ens cal, com a societat, més presència al carrer, que els infants i els joves es puguin socialitzar amb un lleure saludable, que és fent esport, que és jugant, que és parlar en català entre ells, perquè se'ls ha proposat una activitat, etc etc. I això no passarà sol. Doncs si hem de posar dues monitores perquè passi, i l'escola, amb l'equipament que té, és un bon lloc per fer-ho. No és l'únic. En alguns casos es pot fer això, doncs, en un parc o en una pista pública. Sí, però és molt més segur. Sí. Molt més segur. Perquè en un parc ja ho sap com som, però aquí si n'hi ha dues monitores, sempre n'hi ha un horari i sempre estan mica cuidat, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí. No? Quin horari ha dit? Hem dit de dilluns a divendres de 4:45 és quan acaba l'escola fins a 6:45. Per tant, és un... El cap de setmana no, que abans havies comentat el cap de setmana, no. Ara estem fent aquesta prova pilot de setembre a desembre per provar, per aprendre, per equivocar-nos, per fer coses diferents, i a partir de gener, doncs llavors, si veiem que funciona i ho hem de fer créixer a altres escoles, doncs fem créixer a altres escoles. I és obert no només a la canalla que va a aquella escola... Exacte. No obert al carrer. Tothom que va demani. Del barri i dels barris veïns. Sí, si fa com un parc, com fos un parc, jo puc anar... Tienen que demanar-lo. Pots presentar allà. Pots presentar. Et presentes allà i ja està. D'aquesta hora. I és curiós perquè veig que el regidor d'Educació, a la vegada, com que és d'Acció Climàtica, fa coses així... Conjuntes. Agermanaments, per dir-ho d'alguna manera, perquè entreu en el programa sectorial de transició ecològica 2030, a l'Adopta Clima, o Adapta Clima, Adapta Clima del 2030, que heu invertit uns 75.000 euros, i després també, que a mi això m'encanta, que hi hagin arbres a les escoles, perquè a vegades fa una miqueta de iuio, no? Vas a una escola i dius, uf, aquí tot és pedra, no hi ha ni un arbre aquí, tot és ciment. Ara les dominiques nostres ho tindrem, eh? Una escola Bages, Ítaca, les Bases, la Font... Nosaltres, això està molt bé. Això què és? El fruit d'aquest agermanament de tenir la mateixa regidoria? De treballar-ho. En part, casualitat, és a dir, soc la mateixa persona i tinc les mateixes obsessions o prioritats una cosa i l'altra. Però, de fet, ja, quan... Jo, per qui no ho sàpiga, soc regidor d'Educació de fa un any. No? Però, com a regidor, en aquest cas concret, de jardineria, ja des d'aquest mandat passat, ja vam, per primer cop, incorporar una partida específica per enverdiment de patis. Fa dos anys, aprofitant o utilitzant la partida dels diners que teníem per enverdiment de la ciutat, vam fer un primer projecte al Puig Berenguer. Va anar molt bé. El Puig Berenguer ens havia demanat molt perquè ja tenien un treball fet de pati, etc. A partir d'aquí, moltes altres coses van dir, hòstia, que guapo això, nosaltres també volem. Va, doncs, anem a posar una ordre, anem a posar una partida específica de 50.000 euros per enverdir patis escolars i res més que això. I aquest hivern passat ja vam enverdir
en la mesura del possible, per exemple, les 5 escoles bressol municipals, en algun cas, perquè no, tampoc ningú es pensi que hem fet molt cos, no. Amb unes, vist que el Petit Príncep, si algú la coneix, és molt petita, sí. És d'una línia, amb un sí, pati petit, sí, doncs petit. Hi va haver espai per plantar-hi un arbre més i un arbust, sí, sí. Però en canvi l'escola de la Llum, que és molt gran, que té un pati sí. immens, sí. No tenia gairebé cap arbre, i n'hi hem plantat més de, em sembla, una quinzena, no? Evidentment ara són petits, algun dia creixeran i faran més ombra, sí. No? Doncs això pel que fa a les escoles bressol, amb 4 escoles de primària, això aquest hivern passat, i ara a més, a part d'aquests 50.000 euros que tenim de pressupost propi, doncs destinem una subvenció que hem demanat a la Diputació de Barcelona d'aquests 75.000 euros per sumar-los, i per tant dediquem més de 100.000 euros aquest hivern que ve, perquè és l'època en què es planten els arbres, a enverdir més patis escolars. I a més, per competències, els que ens pertoca a nosaltres són el que és competència i obligació nostra, són les escoles públiques de primària, però també ajudem amb assessorament i tècnics a les escoles concertades. Abans la Josefina parlava de la FEDAC, vull dir que és un projecte amb què ja hem curat poquet, ho han fet ells, i estem estic molt content que hagin engegat aquest projecte. La Salle està fent el mateix aquest estiu, vull dir que és una de les tendències que hi ha, per dos coses: una, per necessitat, perquè si volen utilitzar el pati per jugar o per fer classe, a partir de aquest any ens ha passat menys, però fèiem 2 anys que a partir de maig feia una calor horrorosa, és que no pot sortir al pati, si el pati és superimportant pels infants, és un espai educatiu, no és l'espai només de desfogar-se, és un espai educatiu, entendre això, que és un bon espai, és un lloc bo on fer classe, on aprendre segons quins valors, etc, etc, requereix que d'abril a octubre hi hagi ombres. A mig del gener potser no cal, d'acord? Si tots eren encimentats, que encara crida més el sol... Doncs hi ha hagut això, hi ha aquest canvi de necessitat per culpa del canvi climàtic, que sí o sí, però després també hi ha un canvi de mentalitat que passa, jo crec, molt accentuat a partir de la pandèmia, que és que els 2 anys que els alumnes estaven això mig confinats, vivien a casa, però després també les aules, etc, etc, que no podien tenir distàncies, bla, bla, bla. En canvi, el pati sí que podien, i que els docents van dir, hòstia, és que el pati és un lloc molt bo on fer classe, no? Doncs, per tant, és un espai educatiu. Hi ha diverses escoles que han fet transformacions de pati ja fa uns quants anys, el Sant Ignasi, la Font, que ho va començar, ara els hi hem ajudat, altres que estan fent el procés a dia d'avui, com dèiem, FEDAC, la Salle, l'ITA, que també s'està replantejant coses, el Puigverenguer ja ho ha fet, etcètera, per tant, vull que és una dinàmica general que celebro i que animo, i a més, no? És un lloc altre cop també segur, a diferència del que ens passa de segons quins carrers de la ciutat, que plantem i l'endemà algun desgraciat, em sap greu dir-ho així, ens ha trinxat, ens va passar el Congost, ens van trinxar 7 arbres acabats de plantar, i em sap greu com emprenyo, però és que a mi em sulfura que algú tingui, no sé, la cara de trinxar-nos 7 arbres que hem plantat a la zona del Congost. Doncs a les escoles és un espai més protegit, i per tant aquests arbres creixeran, no s'hauran de podar perquè no molesten a la façana del costat, perquè són arbres que es poden fer grans, que poden fer molta ombra, etcètera, etcètera. Nosaltres també ens van arrencar les barrames. No estic en contra dels arbres, ni molt menys, perquè m'agraden i tinc a casa. El que passa que segons en quins llocs s'haurà de replantejar buscar un altre tipus d'ombra, perquè els arbres donen problemes i manteniments i grossos. Ara, el cas de les bases, que s'està reparant totes les voreres. I no només les bases, perquè hi ha moltes per la ciutat. Molt bé. Sí, està clar que, o sigui, els arbres, com tota la vida, no són perfectes, diguéssim, i no... Són vius. No són tot igual. I per tant, és a dir, i que tenen... Tot té un pro i un contra. I llavors, a la balança, està clar que els arbres tenen una afectació i que com a ajuntament són nosaltres els que hem després pagar que es vagin a recollir les fulles, que es vagin a podar, etcètera, etcètera. Per tant, hòstia, per què us esteu fent això si després això genera diners? Val, això és la part negativa. Però hi ha una part positiva, que és millor qualitat de l'aire. Abans parlant del qualitat de l'aigua, doncs qualitat de l'aire, rebaixar la temperatura dels carrers, generar una diversitat estètica també, de tenir no només que sigui gris, sinó que hi hagi verd, que hi hagi taronja, marró a la tardor, etc, etc. I això és benestar i és salut per les persones. Que genera molèsties, sí, però a la balança ens pesa més això. Una pregunta abans d'acabar, perquè parlàvem d'això de la nota del 460, que no sabien de què anava, perquè quan una persona arriba a quart i no aprova, aquesta persona què fa? O on ha d'anar? Doncs, si vol,
i té l'edat, o sigui, si no té més de 16 anys, doncs ha de repetir. Si a partir de 16 anys pot decidir el que faci, pot anar-se'n a treballar, pot no fer res, evidentment, cosa que no ens agrada, o pot participar dels molts programes que hi ha. Hi ha molts programes, els PQPIs, els tastets d'oficis, etc, que fem com a ajuntament, hi ha amb alumnes de tercer i de quart, que és... Ei, veiem... no, alguns no. I vull que això, vull que els tutors ens ajuden a seleccionar alumnes que, hòstia, és que aquest aquí és que no acabarà el quart o acabarà malament, i els portem això a fer durant tot l'any, a fer dos dies fent tast d'ofici de perruquera, de mecànic, de no sé què. I per rebre el certificat d'estudis, i després això els ajuda, i això els ajuda a tenir el certificat d'ESO. És que a vegades hi ha alumnes que arriben a quart, suspenen el juny, tornen a suspendre el setembre, i es queden penjats, diu, i ara? A priori, és a dir, poden repetir. L'opció de repetir curs, i és perfectament. Passat els 16 anys, quan ja en tenen 17. Sí, poden repetir curs, ara, perdoneu si m'equivoco, perquè secundària... encara, diguéssim, com a administració local encara tenim menys relació, però sí, jo tinc idees que poden repetir. L'altre és que sigui recomanable. Vull dir que aquí és cert dubte, algú que amb certa edat anar repetint si no està motivat, vull dir que servirà. No, home, és que posem a treballar en un ofici. Anem a fer això, alguna formació específica i de programes n'hi ha. I tenim els... i estan ben coordinats, i tenim això, els tutors o les direccions ens diuen, ei, aquest alumne ha passat això, ha repetit, bueno, ja ha suspès, i no farà res. Ei, Ajuntament, teniu algun programa? Sí, els tenim. Doncs vinga, i el cacem, tants com podem, i han de ser ells i les famílies que vulguin, els recursos hi són. Jo, per mi, això és molt important. I també hi ha l'escola d'adults, vull dir que algú que, hòstia, està un any despenjat perquè ara no sé què fer, intentaré treballar, no acabo trobant feina, no sé què, i al cap d'un any diu, ei, ara sí, vull treure el graduat, vull dir, hi ha l'escola d'adults. Que l'escola d'adults, a dia d'avui, hi ha molts perfil d'aquest, vull dir, l'escola d'adults anys enrere eren persones de 50-60 anys que no havien pogut estudiar al seu moment, ara a dia d'avui molt sovint una proporció elevadíssima dels alumnes d'escola d'adults tenen 17 anys, 18 anys, 19 anys. I l'escola d'adults va fer una feina increïble, perquè moltes noies que havien arribat de fora de Catalunya, que les havien posat a treballar a les fàbriques amb 15 i 16 anys i no sabien llegir i escriure, i que gràcies a l'escola d'adults van aprendre a llegir i escriure. Això ens sembla que sigui impossible, doncs no, això passa i ha passat a Manresa en moltes ocasions. Abans d'acabar, cada vegada tenim menys nens o cada vegada tenim més nens i nenes? A on? A la societat nostra. Perquè, clar, jo l'altre dia veig un informe que diuen que hi ha més animals domèstics que no pas criatures. Dic, haurem de començar a tancar escoles aquí. Mira, això ho explicarem... A Catalunya, en general, està baixant la natalitat i, per exemple, hi ha diversos municipis on han tancat amb grups d'I3. A Manresa, els grups d'I3 estan una mica més buits, però no n'hem hagut de tancar cap. Per tant, hem mantingut els mateixos grups que l'any passat. I els infants que neixen a Manresa continuen baixant, però acaben arribant famílies que ja tenen infants de 4, 7, 12 anys, i per tant al revés, vull dir, les aules les tenim molt plenes, des de quart de primària fins a quart d'ESO estan molt plenes. Perfecte. Pol Huguet, un plaer. Un plaer, un cop més. Regidor, Josefina, Àngel, benvingut, Xavier, molt contents que t'hagis tornat a reprendre. Moltes gràcies i continuarem. Que vam estar 26 anys junts i durant tot un any vam estar orfes del Xavier. 26 anys, ja s'havia dit això. Si l'Anna has preparat allò, el detallet pels 25 anys. Que el Parc de l'Orfe ens va costar tantes llàgrimes, te'n recordes? Sí, per això aquí vam començar. Però vaig tenir una cosa bona, que vam venir aquí. I la plaça Gispert. I la plaça Gispert. Demà tornem. Adéu-siau. Adéu. També tenim les...